Les mares, aquella figura que en la vida de les persones és indispensable i probablement la més estimada. Per transmetre aquest amor cap a elles, cada primer diumenge de maig a Olot se celebra el tradicional Dia de la Mare. Un dia que ret homenatge a totes les mares de la ciutat. A les 12 del migdia d'aquest diumenge es farà l'acte central d'homenatge al col·lectiu de les mares. Davant l'escultura, la maternitat de Josep Clarà, es farà una ofrena, un parlament i el tradicional recital de poesies a càrrec de nens i nenes de diverses escoles d'Olot. L'acte més antic de l'entitat que s'està fent i que bueno, s'han anat fent canvis, com altres actes que organitzem al CIT, perquè a vegades no vol dir una cosa que diu, home, diu, fa molts anys que es fa el mateix, no. Hi ha el mateix títol, però es van canviant les coses. La gran novetat del Dia de la Mare d'aquest any és que a partir de les 9 del matí arrencarà la primera marxa de la mare davant l'Escola Pia d'Olot amb la trobada de les persones participants. A partir de les 10 començarà la marxa d'un total de 2 quilòmetres que es té previst que acabi a les 11 del matí. L'activitat és gratuïta. És aquella simbologia d'una passejada, vale, per un recorregut determinat, vale, amb un punt de sortida i arribada, i que la gent, pues, aquella estona, aquest vincle, mare-fill, àvia-net, mare-filla i neta o net, val? Puguin estar una estona junts. L'acte del Dia de la Mare és organitzat pel Centre d'Iniciatives Turístiques. Les inscripcions a la marxa es poden fer mitjançant el web del CIT i o el mateix dia en el punt de sortida davant l'Escola Pia d'Olot.